mitjan de setembre, un nou curs escolar, però el mateix institut, els mateixos companys, i altre cop a primer d'ESO, possiblement amb les mateixes ganes que l'any passat. És a dir, ben poques. Sí, és cert, no som el milloret del nostre institut, ni tampoc el pitjor, i ens enfrontàvem a un nou repte. Els propers 9 mesos, el proper curs escolar. Se'ns va proposar de participar en un taller on treballarien conceptes i procediments d'una manera diferent, adequada a la nostra pròpia realitat. Vam començar adequant les aules, restaurant les taules, col·locant unes pissarres de suro per penjar la informació i uns penjadors per a les jaquetes. Va ser una bona feinada. Com que som Escola Verda, ens van encomanar unes actuacions per reduir el consum de calefacció. Vam tancar alguns radiadors i vam blocar les finestres del passadís que sempre eren obertes i per allí es perdia molta calor. Però teníem ganes de més. Mirant el nostre institut des del pati, és aquest, l'Institut d'Educació Secundari Manel Sales i Ferrer, i com s'apropava el Nadal, vam decidir decorar-lo per l'ocasió. Ficaríem per tota la façana un tub lluminós. Calia calcular la quantitat de tub lluminós que necessitaríem. Després de mesurar la façana de l'institut, vam passar a l'aula de tecno. Allí vam fer un croquis de la façana i el càlcul total de la longitud. Ens calien exactament 42,85 metres. Material en mà, vam examinar el tub. Era format per un conjunt de petites bombetes. Miquel ens va explicar que aquestes bombetes eren connectades en sèrie, un total de 35 per metre, i per tant cada bombeta suportava tan sols 6,2 volts. Som-hi! Trepant en posició de percutor. Broca del 8 per fer els taladros a la paret. Uns copets amb el martell per clavar els tacs. Extenem el tub i amb l'ajut d'unes petites brides autoblocants subjectem el tub a la paret. Recordem que aquest tub és format per unes bombetes en sèrie i per tant s'ha de tallar per unes determinades marques per tal de no alterar el circuit, si no es podien fondre totes les bombetes. I... No, va funcionar la primera i va quedar així de bonic. Canvi de feina. Calia ordenar la sala de profes. Vam construir amb fusta uns casellers perquè cada profe pugui guardar el seu material. Fins i tot vam adaptar uns tubs d'un color vermell ben llampant per a la informació urgent. Uns retocs finals i aquí tenim el resultat. Com podeu veure, els profes van quedar ben contents i satisfets. També vam dissenyar i construir uns clauers antipèrdua de les aules específiques més utilitzades. Tot això, vídeo inclòs, és el que hem fet al taller. Ha estat un curs profitós, diferent, però profitós. I confiem que l'any que ve sí ens donen una oportunitat semblant.